La lengua autóctona de cada lugar es una de las marcas más significativas de cada uno de ellos. En España, la historia ha deparado que existan varias lenguas oficiales que engrandecen la riqueza cultural que caracteriza a este país. La de las comarcas de la montaña alicantina es el valenciano, una lengua que habla un alto porcentaje de los habitantes del Alcoyá, el Comtat y la Folla de Castalla, pero esta lengua no suele reflejarse habitualmente en ámbitos como el cinematográfico. Además, desde las administraciones, como la local, y desde entidades educativas y culturales se hace hincapié en la necesidad de promocionar la lengua propia de esta tierra. Para ello, tanto el Consistorio alcoyano como el Campus de Alcoy de la Universidad Politécnica de Valencia en la ciudad llevan adelante todos los miércoles entre los meses de octubre y noviembre un ciclo de cine en valenciano. Una medida que llevará hasta 7 proyecciones al Centro Cultural Mario Silvestre, tocando todos los géneros cinematográficos. És una actuació que fem any rere any en col·laboració la Universitat Politècnica de València, el Campus d'Alcoi i l'Ajuntament, i que té com a objectiu principalment tractar amb la ciutadania i promoure una vessant de la promoció lingüística del valencià com és el cinema. Tots sabem que els darrers anys l'edició de les pel·lis en DVD ha facilitat que puguem veure-les en català i valencià a les nostres cases, però també hi ha una tasca important de treballar que la cultura, anar al propi cinema, també pot fer-se en valencià. I per tant, aquest cicle de cinema en valencià, que són 7 pel·lícules, que la primera es llença, es podrà veure este mateix dimecres, dia 2, en el Centre Cultural, que és on es fan totes les projeccions, té principalment com a objectiu, com us comentava, fer que tots els ciutadans que volem veure cine i volem veure cine en una sala, com pugui ser la del Centre Cultural, puguem fer-lo en valencià. Comencem este dimecres. El dimecres, tot el cinema es faran els dimecres a les 8 de la vesprà en el Centre Cultural d'Alcoi. Hi ha que dir que l'aforament és limitat, però que és gratuït. Per tant, és interessant veure aquestes pel·lícules que ara comentaré. Comencem el 2 d'octubre, la pel·lícula s'anomena Aroma amb amor i el director és Woody Allen. És una comèdia romàntica que espero que els agrade. La de este año será la 9ª edición de este ciclo de cine en valenciano, una iniciativa que suele contar con una buena acogida entre los alcoyanos. De hecho, esta es una tendencia que se pretende repetir con esta nueva edición. Aroma amb amor, Intocable, El Hobbit, un viatge inesperat, El lladre de paraules, Mata'l suaument, Els altres dos y Looper son los títulos que integran este ciclo de cine en valenciano. A l'edició de l'any passat, tot i que hi havia algun dia amb algun altibaix de gent, el Centre Cultural, almenys la part de baix, que és la que més cabuda té, que està en torn a 120 persones, sí que estava prou plena la sala, almenys en les que jo com a espectador he pogut anar. Sí que, sobretot si és una pel·li prou recent, sí que sol estar plena. Així que, com bé comentava, l'aforament és limitat, no? Però de moment la valoració que hem fet dels darrers anys ha sigut positiva perquè, salvo excepcions, l'acollida de totes les pel·lis ha sigut prou bona. Totes aquestes pel·lícules, tot este cartell es projectaran en el Centre Cultural d'Alcoi a les 8 de l'esprà tots els dimecres i esperem que vingueu perquè creiem que toquem tots els tipus de gènere, des de comèdia, drama, ficció, que jo crec que segur que alguna pel·lícula els agradarà a tots els espectadors que puguen anar. La iniciativa tiene carácter gratuito, por lo que la entrada está permitida a cualquier persona interesada hasta completar el aforo de la sala.